15 dies després de l'accident continua el debat sobre la seguretat i l'estat del metro de València. Aquestes imatges són de la línia 3. Com la 5, de creació recent, té combois nous i el sistema de limitació de velocitat ATP. I aquest és un tren de la línia 1, la de l'accident. És la més antiga i la que té més viatgers. És també la línia més llarga, ja que uneix diversos pobles de la comarca de l'Horta, la Ribera i el Camp de Túria amb la ciutat de València. La línia 1 té el sistema de frenat puntual, menys segur. Sindicats i usuaris han denunciat la manca d'inversions per actualitzar aquesta línia, y no només pel que fa al sistema de control de la velocidad. Yo soy maquinista de línea 1 y ahí primero carecemos la mayoría de los trenes de aire acondicionado, ahora en verano es primordial, alcanzamos temperatura de 38-39 grados, entonces todo eso influye. Sin embargo, la otra línea sí que lleva todos los sistemas de frenado, sistemas de seguridad, aire acondicionado, o sea, lo lleva todo, cosa que nosotros, ya digo, somos los pobres de la empresa. A banda de la seguretat i el confort dels convois, també hi ha diferències a les estacions. No n'hi ha accessibilitat. Les imatges de treure els cadàvers i els ferits assegut a camilla i a braç, a muscle. No n'hi ha rampes, no n'hi ha elevadors, que això sí que hem demanat en el seu moment moltes vegades. A més, els sindicats han trobat deficiències als túnels de la línia 1 pel que fa a les mesures en cas d'incendi. No hay pasillos de evacuación, no hay salidas de emergencia, todo eso nosotros carecemos totalmente de ello. Y damos gracias que no haya nunca un incendio en el túnel, porque si no sería lamentable. La línia 1 només és subterrània al seu pas per València ciutat. La resta del recorregut és exterior, amb el mateix traçat de l'antic trenet. Els maquinistes diuen que l'estat de les vies en alguns punts és perillós. Hay puntos muy malos, muy negros. Tenemos uno, por ejemplo, entre Alberique y Villanueva de Castellón, que aquello es como si fuéramos en un tío vivo en vez de en un tren. Va dando golpes porque ese tramo en concreto no está renovado. Entonces, claro, es material antiguo, madera de traviesas de madera, todo. Desde la Liana a Liria, lo mismo. Un carril que da pena verlo, las curvas van dando bandazos por todas partes, y desde Seminario hasta Vetra, lo mismo, son tramos que no están renovados, por falta de presupuesto, por lo que sea, no hay una renovación ahí. Un altre aspecte problemàtic del metro de València és l'existència de passos a nivell, sobretot a la línia 1, però també a les línies més noves quan ixen a la superfície. Si bé se n'han eliminat molts en els últims anys, encara en queden, fins i tot al bell mig de les poblacions, com aquest Alboraya, precisament en acabar un revolt. Hi ha barreres per impedir el pas dels cotxes, però els vianants poden creuar, tot i que el semàfor els adverteix de no fer-ho. Cuando sale llegamos a superficie todavía sigue habiendo paso a nivel, con lo que eso supone con velocidades y con trenes llenos de gente y demás. Eso es un peligro eminente, y un paso a nivel en plena vía, pues no se tardarán, no sé cuánto, pero al final habrá un momento, puede haver un accidente. Un altre exemple, a l'estació de Torrent hi ha un pas inferior per als vianants, però la majoria de gent tria creuar per les vies. El semàfor les avisa de l'arribada dels trens, que en són molts perquè així coincideixen les línies 1 i 5. Tots aquests aspectes de seguretat i manteniment dels ferrocarrils de la Generalitat Valenciana han fet que siguin les línies amb més accidents de l'Estat. Entre els anys 2000 i 2002 es van registrar 85 sinistres i van morir 12 persones. En el mateix període va haver un accident a Catalunya i un altre a les Illes, que no van registrar cap mort.